Què és el Pla Jove? El Pla Jove és el document que respon a les necessitats dels joves de cada territori i els ajuda a conèixer la realitat que els envolta, decidir i dirigir quines són les accions que s'han de dur a terme per canviar aquesta realitat i millorar-la. Com puc formar part del Pla Jove? Si tens entre 15 i 29 anys i vius a Mollet, només has d'omplir la fitxa d'inscripció i enviar-la al següent correu electrònic: joventut@molletvallès.cat.